Partint de les paraules d'Anton Chekhov a la gavina, el Teatre Fortuny ha acollit una nova versió d'aquest clàssic del dramaturg rus. Sota el nom Una gavina i la direcció de Francesc Terraferran, s'ha presentat el personatge de la Nina, però amb uns anys més que l'original i plena d'il·lusions i esperances frustrades. Una persona que ja ha perdut potser la ingenuïtat que tenia, les il·lusions, les esperances, s'ha fet més gran i ha tastat el que és una mica el desencantament de la vida. Tot i així, no renuncia a que sempre hi pot haver un petit raig de llum que al final et pot ajudar a canviar. Ara això sí, has de voler tu. Una nova versió del cicle Grans Mestres que en aquesta ocasió ha comptat amb la interpretació de l'actriu reusenca Bàrbara Roig, acompanyada de 5 temes musicals versionats per la cantant Maribel Africa Wonder. D'alguna manera, ella és un personatge que és actriu, volia ser actriu, i una mica doncs, fa un repàs en aquestes menes d'expectatives que tenia sobre la professió i també sobre la vida ella en general, i ho explica des del present, no? Recordant aquest passat que no ha sigut com ella li hagués agradat. Bàsicament aquesta essència, jo crec, de la dona, no? Del sentir femení, però bueno, també es parla del món de les mentides, es parla de la cruesa del treball dur i són històries molt variades, però bueno, potser el punt en comú és la duresa o de la vida o l'amor o la buidor que pot deixar la falta d'amor, no? El cicle Grans Mestres ha tornat després de diversos ajornaments causats per les restriccions de la Covid-19, però amb el mateix suport del públic que sempre. Durant les properes setmanes tindran lloc les darreres representacions per tancar el certamen d'enguany amb Rebentem Europa el 7 de desembre i Entre tu i jo el dia 15.